Hola, què tal? Aquests pròxims dies a la zona del Pirineu podrem destacar sobretot l'alta temperatura perquè ha de pujar i força, però també el pas d'aquest petit sistema frontal de cara a aquest dissabte, o més ben dit, la primera part del dissabte. El mapa isobàric ens mostra com passa aquest petit sistema frontal, pot deixar alguna precipitació i després es van imposant les altes pressions i, per tant, el temps molt més assolellat a partir de la tarda de dissabte. Veiem-ho ja en mapes representats aquest dissabte amb possibilitat fins i tot de precipitació fins a mig matí. A l'extrem nord no es descarta la resta, però és més probable cap al nord, sobretot del Pirineu Occidental. Cota de neu, 2.400 metres. Puja moderadament força la temperatura, tant mínima com la màxima. Després, aquests núvols tendeixen a marxar, en quedaran alguns de residuals a la tarda, però especialment a partir de la tarda, el cel més serè i, sobretot, de cara a diumenge. Diumenge i dilluns, l'ambient assolellat prendrà protagonisme, un diumenge marcat pel pas també d'alguns núvols prims, però molt poca cosa, ambient assolellat, temperatura que continua pujant, i és que la isoterma a uns 1.500 metres d'alçada, a zones de muntanya, es notarà com pujarà bastant i la tindrem al voltant dels 10 graus, per tant, un ambient força càlid també a alta muntanya. De cara a dilluns, continuarem amb aquesta tònica de cel serè que predominarà durant tota la jornada i temperatura que encara pot pujar una miqueta més. Per tant, si hem d'anar cap a la muntanya, tret de dissabte al matí, la resta de les jornades parlarem d'un temps bàsicament assolellat. És tot, ho deixem aquí.